fort, ja veuràs que costa això de marxar. Així. I després hem de fer una boleta. Boleta. La boleta l'hem d'apretar molt. Heu gastat totes les forces al pas o no us en queden encara? Encara en queden de forces o no? Ho podem fer així al terra. Té que ser ben rodona. Bueno, primer és igual que es deformi la bola. Ha de ser ben apretada. El fet és que no quedin ratlletes a dins la boleta. Va? O apretem entre les mans o ens ajudem a la taula. Va? Amb molta força. Ostres. Molt bé, no? Jo quasi la tinc. Ja, Jana? Ben rodona. Ben apretada. Ben rodona. Jo quasi me la tinc rodona. Bueno, a mi em falten les ratlles. Jo prendo boleta amb totes les pastilines. Jo ja estic. Ja esteu? Molt bé. No, crec. Jo no. Bueno, jo tinc una boleta apretada. Està a balles, no? Que segur que m'ha sigut molt gran aquest cap, ja veuràs. Això és un cap. És un cap, això, Ah, manera. Ostres, te veia un ojo. Animar aquestes peces del banc. Fixeu-vos, veniu un momentet aquí, que aquest noi us explicarà la idea del treball i després ens centrem allà a les taules i prepararem les peces en conjunció. Mireu, la idea és que vosaltres, jo us donaré una fitxa d'aquestes a cada un, val? I vosaltres la pintareu com més us agradi. I un cop la tinguem pintada, la retallarem, com estan fent aquests nens, val? Després triareu la figura que us agradi i, foto a foto, l'anirem movent, veieu, començant amb el quadrat igual, i de cop farem que es mogui tot fins a fer la figura que més us agradi, allà, animada. Ja l'esborrant directament des d'aquí, no? I ja l'esborres des d'aquí, directament. Ha costat molt, David, això? O ha sigut fàcil? Però aquest pagès s'hi va acostar i li va dir: què fas aquí en el meu camp? I el dimoni que estava allà assegut a terra va dir: vigilo un tresor. No em diguis que hi ha un tresor amagat aquí en el meu camp. Sí, senyor. Ah, doncs està en el meu camp, aquest tresor és meu, una estona. I al final el dimoni va dir: mira, farem un tracte. Com que jo de tresors n'hi en tinc molts, perquè l'infern està ple d'or i de riqueses. Però en canvi, de les coses que tu treus del camp, jo no en tinc. El pagès que creieu i que està d'acord o no? Home, i tant. Us ha fet una mica de por, em sembla que hi havia algun que en algun moment feia una miqueta de por, però bé, haig de dir que us heu portat molt bé. I que ara és el moment de votar, val? Teniu la butlleta de les votacions, si no, potser el Josep i aquests nois que hi ha partius la poden repartir. Doncs us demanem que voteu el conjunt de la sessió que us ha semblat i després el curt que més us ha agradat. Ens ve de Letònia, on tenim amics que fan pel·lícules sensacionals i presenten dues pel·lícules aquest mes al Festival de Berlín. I aquelles dues no les podem passar perquè primer han de passar pel festival. I aquesta, que no ha estat acceptada, però que ja direu després què us sembla, doncs aquesta sí. És l'última que passarem, que és l'Homenet de Massapà. Però abans us vull dir una cosa. Si sempre hem fet programació a les tardes,
Avui al matí Cinètic ha fet tallers d'animació a la Sala Galano, que han estat dirigits per en Ramon Pernau, que està molt dissimuladament assegut al costat del projector. Ell ha fet un taller on s'animaven figures de Tangram. Sabeu aquest joc que es diu el Tangram? Doncs s'animaven figures de Tangram. Però és que en Ramon durant aquest any ha estat treballant a Barcelona i han fet un petit resum d'un minut, només un minut, de la feina que estan fent com a animador a Barcelona. És un petit regalet que us oferim també avui, però sobretot, i en Josep això no ho sap, és la felicitació per als 25 anys del Cineclub 8 i mig. Bé, i un cop haurem passat aquest minutet, molt breu, i així podreu veure el que està a l'últim moment a la Paix amb animació i que aviat es veurà a TV3, perquè és una productora que treballa per una sèrie de TV3 que es diu Doctor W, no? Doncs això és el reel, és una petita mostra d'un minut. I després veurem, a veure si algú li sonen ja aquestes pel·lícules que han passat en anteriors edicions de la Maca. Una serà el conte sobre el fil de l'Hermina Tirlova, una realitzadora txeca amb el que vam començar, crec, el primer any de la Maca. Després La Poma, una producció eslovaca i txeca d'una parella de personatges. La primera és d'animació de ninots i objectes de roba, etc. L'altra, La Poma, es titula, són dos personatges, en Pat i en Mat, dos veïns que quan tenen un problema s'ajuden a solucionar-lo i a vegades se'n van d'excursió i d'on sigui. En aquest cas van a bastar pomes.